A l'estiu, els diferents pobles de la comarca van fent relleus en les festes majors. Aquest cap de setmana li toca el torn a la Pinya i ara el que volem és conèixer una mica tot el que s'ha programat. Per parlar-ne ens acompanyen la Ivet Coll de Guerrera i la Judit Ferrés de la Comissió de Festes de la Pinya. Benvingudes. Hola. Hola. La festa començarà aquest divendres amb un sopar popular. Expliqueu-nos una mica on el farem i què és el que hem preparat. Bueno, sí, el sopar és a la plaça Major de la Pinya, no hi ha pèrdua. Es poden comprar els tiquets a Can Gavurra fins demà. I això, el menú és una mica com sempre, hi haurà fideuà i mandonguilles amb alguna altra cosa segurament, i això. Per tant, un menú típic de festa de poble, de festa de sopar popular. Els tiquets encara, els que estiguin així despistats, encara poden anar-hi a Can Gavurra a buscar-los. I és el divendres a quina hora? A les 9. A les 9 del vespre, vale. Sí. Per tant, així és com donem el tret de sortida a la festa, que seguirà també divendres amb un espectacle, em sembla? Sí, veritat. Continuem amb un espectacle d'humor a càrrec de Maite Carreras, que fa, bàsicament, una mica de tertúlia i això. Per tant, com si fos una mica de monòleg, no? Entenc, interactuant també amb el públic, no? Potser? Sí, sí. Això és el que tenim per el divendres. El dissabte, diguem que és el dia també una mica més gran. El divendres comencem a engegar motors. El dissabte començarem a la tarda amb el campionat de truc i la festa de l'escuma. Sí, començarà a les 5 de la tarda amb el campionat de truc per parelles i juntament a la mateixa hora hi ha pels nens la festa de l'espuma amb berenar per tots, bueno, per tothom que hi hagi. També es fa a la plaça del poble i llavors ja continuem a la nit a les 12 amb els DJs, hi ha DJ Curva i DJ Checo, que a les 12 també a la mateixa hora surten autocars d'Olot amb servei gratuït durant tota la nit per portar la gent cap a la plaça. Per tant, tenim una tarda més familiar amb l'escuma i el campionat de truc i la nit més jove, per sortir ja de festa amb aquests autocars, per tant, no tenim excusa, mobilitat fàcil des d'Olot. Exacte. I són fins a les 6:30 del matí, més o menys. Per tant, fins que surti el sol, gairebé. Sí, sembla que jo sí. Aquella hora crec que ja ha sortit el sol. Sí, potser. El diumenge és el dia més solemne. Començarem amb l'ofici i llavors a la tarda també tenim més activitats. Sí, comença el diumenge a les 12, hi ha missa solemne per tothom qui vulgui venir. A la tarda, em sembla que és inflables, tenim a la tarda? Inflables aquàtics pels nens, si algun adult també s'hi vol tirar també pot, i també hi haurà berenar per tothom qui s'acosti a la plaça, i llavors també hi ha una obra de teatre a càrrec de Sal i Pebre, i bueno, ja tanquem amb l'obra de teatre, ja està. Amb l'obra de teatre donem per acabada la festa, Sí. Per tant, també molt pensat per al públic familiar, el diumenge a la tarda, amb els inflables... Sí, és una festa una mica pensada per totes les edats, des dels més petits fins als més grans, que el diumenge és un dia més per la gent més gran, més del poble. Per poder també és un moment per retrobar-nos, no? Tots, i sobretot estic pensant, sí, a la Pinya, que tenim un nucli petitet i molta casa disseminada. Però anem, sí, una mica al poble, també. Com ho fem a la comissió per organitzar-nos a l'hora de dur a terme la festa, de preparar tot aquest programa? Perquè ara l'hem presentat així molt ràpid, que per cert el poden trobar detallat amb els horaris i tota la pàgina, sí, de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, però des de la comissió, com, al llarg de l'any, com ho organitzem, com ho preparem tot? Bueno, durant l'any anem fent algunes reunions cada 2-3 mesos per posar-nos al dia amb temes més del poble, no tant de la festa major, i això sí, quan s'acosta cap al mes de maig o així, ja llavors sí que ens reunim tot el jovent, tothom qui està més implicat en la festa, ens reunim un cop al mes o dos cops al mes i per parlar més de la festa. Sí que seguim una mica el programa de cada any, no intentem variar gaire, però, bueno... Quan funciona més val donar-li continuïtat, no? Sí, que exacte. La gent del poble ja sap què pot esperar, exacte, i així. Sí, sí, sí. Seguim una mica amb el planning de cada any. Sí, bueno, aquest any hi ha una novetat, que això no ho hem dit, que cada any fèiem només dissabte i diumenge, i aquest any fem el divendres. Hem pensat que era millor fer el sopar el divendres, que l'hem fet allargar la festa un dia més. Sí. Per tant, aquest any tenim 3 dies, exacte, comencem, sí, comencem abans. Sí. No sé si això també us dona més feina a la comissió.
Bé, bueno, ja ens hi trobarem. Ja veurem a veure què... Ho haurem de provar, també. Està pensat perquè no ens en dongui tanta. Perquè el dissabte sí que anàvem potser una mica més atabalats, a l'hora de fer el sopar, llavors de seguida recollir per la nit, i d'aquesta manera, com que ja ho fem el divendres, ja no anem tan... Hi ha més marge de maniobra al mig entre les activitats de la tarda i les de la nit, eh? I així la gent del poble també pot fer més caliu i pot parlar més, perquè si no era acabar de sopar l'humorista i ja d'esperar-ho tot. Bueno, sí que quedava més trencada igual la nit, no? Sí, el sobretaula i... I els dies de festa, com ens organitzem? No sé si cadascú té unes tasques assignades, perquè hi ha molta feina, no només a la barra, sinó que també que l'humorista ho pugui tenir tot preparat, que si algú ha de fer proves de so o els micros, que tot estigui a lloc, que les taules estiguin parades, no sé si hi ha responsables de tasques o com ho fem, això? En aquest sentit de l'humorista o els DJs o així, això s'ho solen fer ells. Les proves i això ho solen ja portar-s'ho ells. Nosaltres, en les nostres tasques, bueno, és una mica... És que no tenim una tasca assignada a cada un. Tothom fa el que pot. Sap, o sigui, tothom més o menys sap el que ha de fer perquè ho ha estat fent els altres anys. Però a ningú mai se li ha dit, fes això, i cada any... O sigui, és com una tasca assignada per herència, no, diguem-ho així. Sí, més o menys, sí. Tots ajudem amb tot. Sí. Per tant, una mica entre tots fem pinya i tirem la festa endavant, eh? I bé, Judit, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per explicar-nos com serà aquesta festa major de la pinya que tenim aquest cap de setmana, enguany amb 3 dies i no 2 com els altres anys. Esperem que vagi molt i molt bé. Gràcies a vosaltres. Nosaltres fins aquí el programa d'avui. Demà tornarem a obrir la finestra i ho farem per conèixer com serà la sardinada popular del Casino de Tortellà i també parlarem de la Romànic Bike Extreme, que ja s'ha presentat com serà la segona edició. Fins demà.